President Ros, quan vulgueu. Molt bé, bona tarda a tothom. Em complau que m'hàgiu convidat per obrir aquesta sessió que pressuposo interessant sobre aquesta conferència del doctor Andreu Beà sobre robots contra SARS-CoV-19. La societat que presideixes té la gràcia que per un cantó promou, com li toca, els estudis, les recerques de tecnologia i per un altre, jo crec que això és reflex de la teva presidència, promou també l'ensinistrament, la promoció de les dones en aquests àmbits i en altres, bàsicament en els àmbits de ciències i de tecnologia, que, com sabem tots, és una mancança que encara tenim i que espero que molt aviat estigui resolta. Del doctor Andreu Beà he tingut el plaer de llegir un llibre seu, Cómo creamos Internet, que té per mi un doble mèrit. Per un cantó és un llibre complex, llarg, amb una pila d'autors, que explica com aquesta eina que fem servir de manera tan continuada va sorgir, de quina manera tota una sèrie de gent, no només un sol inventor, per dir-ho així, en va ser el creador. L'altre mèrit, que per mi és important, els científics ho sabem, però el gran públic jo crec que no, és que aquesta idea del savi que ell solet ha creat, ha inventat una cosa, la que sigui, és cosa del passat. Avui dia és molt difícil que una persona sola, treballant en solitari, com molt sovint ens ensenyen les pel·lícules o les novel·les de ciència-ficció, pugui arribar a assolir algun resultat important en ciència o en tecnologia. És la recerca conjunta, de vegades de poca gent, sovint de moltíssima gent, que assoleixen un resultat que després no és estrany veure'l publicat amb les revistes de gran impacte amb un nombre d'autors que de vegades, en algun cas, supera l'extensió del mateix article. Però és que això és així. Avui dia la ciència funciona d'aquesta manera i ens hi haurem d'anar acostumant. Res més, jo crec que a tots ens interessarà sentir el doctor Beà com ens explica tot això que, en certa manera, la Núria Salant alguna vegada ens havia mig insinuat, ens havia mig explicat, i que és important perquè representa una aproximació diferent de la que normalment donen els mitjans de com combatre la Covid i que suposa una utilització de la robòtica en un àmbit que fins ara podia semblar també de ciència-ficció, és a dir, la lluita per resoldre problemes sanitaris, problemes que ens afecten directament, no només per muntar cotxes o per fer altres tipus d'activitats. Endavant, Núria, moltes gràcies, repeteixo, i estic al guait de sentir aquesta interessant conferència. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, president. A mi em tocaria presentar l'Andreu Beà, però no ho faré. Primer perquè no acabaríem mai, perquè l'Andreu és una persona de qui es poden dir moltes coses. Jo el que puc dir de l'Andreu és que és un bon amic, és el meu amic. I és una persona a qui estimo i admiro profundament. I ha estat això el que em va fer insistir-li fins que no em va poder dir que no a venir avui. He cremat tots els cartutxos que calia falta. Estava disposada a anar-lo a buscar a casa seva si calia per portar-lo, però em va dir que sí i em va fer molt contenta perquè crec que és una persona que el seu discurs es mereix que el conegui tothom. No m'he tret la mascareta perquè la distància de seguretat aquí la tenim justeta i el que trobo més a faltar avui és no poder saludar-lo i abraçar-lo efusivament perquè és algú que, com dic, tinc molta estima però per la persona i per la intel·ligència i per la tasca que fa. El llibre seu, Cómo creamos Internet, és un llibre de capçalera, és un llibre que el president sap que porto molt de temps insistint perquè l'haurien de tenir en català, perquè és un llibre que hem de tenir, és d'aquests llibres que diuen un must, que tothom ha de conèixer, i a més que l'ha fet un català, que és molt nostre. També el seu llibre de Tecnologia per andar por casa per persones com jo, que tot i que soc la presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia, soc més tec que tic. Per tant, aquests tips de temes TIC a mi m'han anat fantàsticament bé.
I no vull prendre-li més temps. Per tant, només dir-vos que la llàstima de que avui no podem fer una activitat presencial és que nosaltres teníem com a obsequi uns salvaorelles, ja que hem de conviure amb les mascaretes, uns salvaorelles de la Societat Catalana de Tecnologia per tothom assistent. Però, com que no pot ser, doncs, si algú li demana a la Mercè, doncs farem per tenir-los aquí a disposició de tothom, soci, que havia d'estar avui aquí, però que no ha pogut ser. I, president, nosaltres ens vam comprometre a fer-vos a mans una quantitat per als treballadors de l'IEC que li he donat avui a la Mercè. I això era el que us hagués dit en persona. Només dir-vos, escolteu a l'Andreu, deixeu tot, no feu això d'estar en dues converses alhora, apagueu tot i esteu pendents de la seva conferència perquè no us deixarà impassibles. D'acord? Endavant, Andreu, tot teu. Moltíssimes gràcies, Núria. Per mi, és que l'amistat és mútua, l'admiració és mútua i la feina que esteu fent tots des d'aquí de l'Institut d'Estudis Catalans, concretament a la Societat Catalana de Tecnologia, és realment encomiable. Si ara vosaltres estéssiu al meu lloc, veuríeu que tenim una sala plena, absolutament plena, de cadires. Una sala plena de cadires que estan buides perquè, com tots sabeu, estem en un moment històric que podrem explicar als nostres fills i als nostres nets. Jo avui voldria intentar, en poc més de 50 minuts, una horeta, resumir una mica moltes coses de les que m'han passat. Ho hem titulat així una mica periodístic, dels robots contra el SARS-CoV-2. Sabeu que el SARS-CoV-2 és el virus aquest, el ditxós coronavirus, el que provoca és el síndrome agut de respiratori. Bé, doncs m'agradaria que m'acompanyéssiu en aquest futur que per alguns ja és present. Com bé deia la Núria, si podeu deixar de fer tot el que esteu fent i us focalitzeu, penseu que vosaltres, o nosaltres, en general, els humans, tenim només 700.000 hores de duració. Sempre hi ha alguna àvia que dura una mica més, però de mitjana tenim aquest temps. Si a sobre, a més, hi traiem les hores que dormim, només tenim 470.000 hores hàbils. Per totes les persones que estem aquí, ara aproximadament uns 178, està pujant, segons em diu la realització, si ho multipliquem per aquests 50 minuts, estic quasi robant 200 hores. Per tant, vull anar el més ràpid possible i comunicar-vos el màxim de coses amb el mínim de temps. I a més que us quedin. I això és bastant difícil. Hi ha un proverbi xinès que diu que qui escolta oblida. És a dir, si ara us parlo, d'aquí uns dies us quedareu aproximadament amb un 10% de tot el que us digui. Qui escolta oblida. Però diuen que qui veu recorda. Per tant, la meva presentació serà sense text. He intentat fer una presentació amb vídeos, amb fotos, que costa molt més, però m'he estalviat el text, que no haureu d'anar llegint, i el proverbi xinès diu qui fa aprèn. Si ara estéssiu aquí us faria remengar i podríem fer algunes coses, però ens quedem a la segona i qui fa aprèn. Bàsicament, jo no soc consultor. Molta gent em diu, és que tu... No, jo no em considero consultor. Jo el que faig és... Tampoc soc un venedor. Avui no he vingut a vendre-us res, no patiu, i menys els núvols. Sabeu que els enginyers d'internet sempre amb el núvol amunt i avall, el cloud, sinó que simplement observo. Jo soc una persona que sí que soc bastant observador des de petit. La meva mare sempre m'obligava a dir què posa, farmàcia, aquí no sé què. I sempre llegir tot, veure-ho, mirar-ho, explorar, observar i veure a vegades coses, com això és a Tarragona, a les 3 de la matinada, forçar la tecnologia. Si feu una llarga exposició, doncs veureu que podeu veure la Via Làctea i com si fossin les 3 de la tarda. Llavors, això és agafar tecnologia i apretar una mica més. I avui tinc un gran repte, un únic repte, que seria canviar-vos la vida. Em dirà, què diu aquest ara? Núria s'està dient aquí. Com ho farem? Penseu una miqueta. Fa 150 anys, només 150 anys, si jo us pregunto què feia el vostre besavi, què es dedicava? Segurament em diríeu quelcom relacionat amb aquesta imatge que veieu aquí, perquè el 80% o era pagès o pastor, o es dedicava al camp, o era un jornaler per jornals. Si tirem una mica més, posem la gorra dinàmica, anem una mica més enrere, uns 10.000 anys, més o menys, quan s'inventa l'agricultura, ens hem passat 10.000 anys picant al terra.
picant a terra i d'alguna manera cultivant la terra. Fa només 200 anys, el 90% de la població vivia i es dedicava a l'agricultura. Només 200 anys. Si ara aquesta mateixa pregunta la féssim ara, doncs veuríem que aproximadament és un 2,6% la gent que es dedica ara a l'agricultura. És a dir, en només 200 anys ha desaparegut tothom d'aquest sector. Les coses, com sabeu, van cada cop més ràpides i no és un tema de velocitat, sinó és un tema d'acceleració. Cada cop va més i més ràpid, segona derivada. I, d'alguna manera, segons diu la gent de l'MIT, els robots ocuparan en 20 anys la majoria dels llocs de treball actual. I llavors, aquí la humanitat, i ara hem fet un primer tast d'això, estarà en un dels seus grans desafiaments el fet de quan treballar no sigui necessari, a veure què fem. I tot això, els més agoreros, la gent que diu, ostres, és que tu creus que es perdran llocs de treball amb la robotització, l'automatització de les tasques i tal? Doncs jo us dic que sí, que aproximadament es perdran tots. Sí, i a més això és bo. Com més avorrit estiguis a la teva feina, més probable és que la teva feina desaparegui en els propers 20 anys. Com més repetitiva sigui la teva feina, més ràpid desapareixerà. I se'n dirà, tot el que es pugui automatitzar, s'automatitzarà. Tot el que es pugui robotitzar, es robotitzarà. Poseu-vos al cap, això. I no és dolent. Ja hi hem passat per aquí. Amb persones que vosaltres recordeu, besavis o avis, es dedicaven a una cosa que ara no existeix. Ara ho fan màquines, ho fan tractors, grans collitadores, i d'alguna manera es van quedar sense feina, sí, però ens vam inventar els serveis i el turisme, que és més divertit, i altres coses. I aleshores aquí ens passarà el mateix. Totes les coses aquestes que són manuals i automàtiques i repetitives desapareixeran. De fet, hi ha una web que es diu willrobotstakemyjob.com que ens diu, en 20 anys, la probabilitat que fas de missatger que desaparegui la teva feina és un 94%. Si ets un enginyer o un tècnic de medi ambient, doncs un 25% de probabilitat. Si ets un auditor, un comptable, tens els dies bastant comptats. O sigui que recicleu-vos. En canvi, si ets metge o si ets cirurgià, la cosa és més fumuda, només un 0,4%. Per tant, a més, si tenim en compte que el 50% dels metges a la península Ibèrica es jubilaran els propers 5 anys, tenim realment un problema en aquest país, perquè estem parlant que fabricar un metge tardes 10 anys i ningú ha obert els números clausos per posar més llenya al foc. Quan la Núria em va demanar preparar aquesta conferència, vaig dir, mira, farem una manera innovadora i l'estructurarem en 3 parts, un passat, present i futur. I el futur farem poquet perquè sempre és més fàcil predir el passat que predir el futur. Per això em vaig dedicar a la història i vaig fer el llibre del passat d'internet. I, de fet, aquest senyor, que és el Vint Cerf, va fer el pròleg, va llegir la meva tesi, va fer el pròleg, que li va agradar molt, i em va convidar a anar a un lloc on les coses són una mica diferents. És un lloc que es diu Silicon Valley, i si us sona, segurament haureu vist. Us sona això? Sí? Bé, doncs no. Això no és el Silicon Valley, això és la ciutat de San Francisco, que està a 70 milles de Silicon Valley. Això és el Silicon Valley. És la Universitat de Stanford i un parell d'empreses de tecnologia al seu voltant. Aleshores, quasi totes les coses que fem servir en el nostre dia a dia, amb tecnologia, informàtica, telecomunicacions, venen d'aquesta zona d'aquí. El meu despatx més aviat estava aquí, concretament, aquí la primera arcada, i sembla més aviat tret del Harry Potter, això. O sigui, està en un lloc bastant curiós i vaig aconseguir, després de 19 anys d'insistir, quasi com la Núria, poder fer doctor honoris causa per a una universitat catalana, en concret la Universitat Ramon Llull, el doctor
Vint Cerf, pare d'internet, i que ens fes aquest honor de formar part del nostre claustre. Jo he viscut això. L'any 80, jo tenia un catxarret d'aquests, que la gent no sap ni el que és. Això és un mòdem acústic. De fet, és un mòdem d'acoplament acústic. És a dir, posaves el telèfon Heraldo, que només hi havia l'Heraldo en aquella època, l'empalmaves amb aquest catxarret, amb aquestes bocines d'aquí, i això retransmitia el so. I feia segurament que us sona, uns sorollets, i aquests sorollets eren els zeros i uns que fèiem servir una xarxa de veu, que és la xarxa telefònica, per transmetre aquestes dades. Un mòdem d'aquest tipus era de 300 bits per segon. Els troncals d'internet avui són de 300 gigabits per segon. Això vol dir un factor de 1.000 milions, i jo ho he vist. S'ha incrementat 1.000 milions de vegades més, i encara no m'he mort. És dir, segurament això augmentarà. Jo era dels moderns l'any 90, ja us posareu alguns nostàlgics, perquè aquest era el meu mòbil, i tenies una Palm Pilot, a la qual la comunicaves per infrarrojos, a 2 bytes cada mitja hora, doncs anaven passant per allà, i aquesta era una clàssica connectivitat. I quan vaig arribar a Califòrnia, el que vaig crear és una cosa que és impronunciable, que és el Who is Who in the Internet World, qui és qui al món d'internet, on, com a programa internacional, el que bàsicament ens vam dedicar és a col·leccionar totes aquestes històries. Ara imagineu que poguéssiu preguntar a Thomas Alva Edison com va inventar la bombeta, la bombeta d'incandescència, i que d'alguna manera et respongués i tu ara sentissis el seu àudio. Es hagués pogut fer, perquè el propi Edison va inventar un sistema amb unes ceres i uns cilindres de gravació de veu, però a ningú se li va acudir de dir, escolta, senyor Edison, seguís aquí i expliqui'm com jugant amb el tungstè i fent quines coses al final li va sortir. Doncs, d'alguna manera, hi ha molts periodistes, hi ha molta gent que parla molt d'internet i que, com tots sabem, l'ha inventat l'Steve Jobs i el Bill Gates, que no surten al meu llibre, ni els menciono, perquè no han fet res d'internet. Els veritables inventors d'internet són els que veureu ara, com aquest senyor, Paul Baran. Quan veieu un crespó negre és mala senyal, perquè un cop l'entrevistat es moren, però no és per culpa meva, és un tema biològic. Hi ha gent que, hòstia, si es gafe, no? Entrevistes i es mor. No, ja són bastant grans. Aquest senyor que ho va inventar tot, quan busqueu a internet de Mother of All Demos, la mare de totes les demos, aquest veureu que és el primer ratolí, això és una primícia, aquí, veieu? Amb manivela. Amb un monitor, doncs, amb un sistema de radar de submarí. El primer monitor era esfèric, no era pantalla plana, sinó que era pantalla esfèrica. I aquest senyor va inventar fins i tot, fixeu-vos, el teclat amb un angle perquè fos còmode, va inventar el ratolí, de fet, va inventar-ho tot. Una mica més tard, l'any 69, el Frank Herd crea el primer router, en format de nevera. Ho veieu? Combi, jo diria, aquí a la dreta. Després s'han anat fent més petitons. I, a veure, ara ens... Com se treu això? No anem bé. Ara m'ha quedat això i no puc treure. Ah, aquí. Perdoneu, Doncs, bueno, al 69 aquest senyor us deia, inventa el primer, aquest senyor i aquest grup creen a BBN el primer router. I després, una mica més tard, l'any 71, aquest senyor, doncs, després de 6 mesos, perquè la majoria són complicats, són gent especial, vaig tardar 6 mesos per poder entrevistar aquest senyor. No hi ha cap periodista que mai hagi pogut entrevistar aquest senyor. Si mireu la Wikipedia anglesa, la foto de Ray Tomlinson, inventor del correu electrònic que us ha canviat la vida a tots, és la meva foto. Vaig haver-me de vestir així de llenyataire i anar-lo a visitar des de l'any 71 que estava treballant a la mateixa oficina, a la mateixa empresa, ara mateix fent jocs de guerra amb Java pel Departament de Defensa nord-americà. Un tio especial. Doncs aquesta senyora us ha canviat el món i la vostra vida, però no ho sabeu. Quan l'any 83 es creen els dominis, és a dir, se segmenta tot l'espai de dominis d'internet, aquesta senyora diu, esto es un desorden. Era biblioteconomista, i va dir .net, .arpa, .mil, .gov, .com no, perquè no ho farà servir cap empresa. I no hi van posar. Ho vam afegir una mica més tard. Doncs aquesta senyora és la que ha fet
tot el sistema i l'espai de dominis. Segurament no la coneixeu, és una més que haurem de posar a la col·lecció de la doctora Salant. El Jim Wales va crear la Wikipedia, també us ha canviat la vida, i per un nord-americà ja sabeu que el Lincoln Memorial és algo important. Doncs aquí estem fent el bèstia amb un gran amic, que és el Vint Cerf, que és mentor i és mecenes de la feina que us estic ensenyant. El 2010 vaig dir tal dia, tal hora, tal lloc, al costat del cementiri d'Arlington, a Washington, i vaig lograr posar, després de 6 mesos, a tots els pioners d'ARPANET, és a dir, l'àvia d'internet, junts, que feia 20 o 30 anys que no es veien entre ells. Aquests senyors són els que no veureu mai en cap llibre d'història, perquè són els creadors. A mi no m'interessen les organitzacions, m'interessen les persones. No el senyor, el director general, que no sé què, sinó el becari que va fer el correu electrònic en el seu moment. I tot això, aquesta història oral, l'he anat treballant de forma que després puguis tenir a tota aquesta gent que ha inventat alguna cosa, els hi passava el seu document de la seva entrevista transcrita a tots els seus companys coetanis de fa 40 anys. I clar, la gent em deia, aquest s'ha oblidat de mi, o aquí no posa que jo vaig fer no sé què. Llavors, ha de convergir aquest document i convergia entre 1 i 6 anys. Cada entrevista he estat entre 1 i 6 anys a que convergís a la realitat. Perquè, clar, el Dr. Self-Promotion, el que feia molta promoció seva, no convergia ningú, i vaig estar 6 anys amb el rècord de poder-ho fer. I a partir d'aquí teniu cada manera que podeu escoltar amb el vostre mòbil, i com jo no soc ningú ni soc historiador, vaig pensar que el més maco seria que us ho expliqués ell directament. Per tant, teniu els MP3 amb els seus àudios que perduren, encara que aquests senyors, quasi un 40% s'han mort després de fer les entrevistes, doncs els podeu seguir escoltant i us expliquen com creamos Internet, que és el nom del llibre. Aquí teniu algun dels 320 entrevistats, només n'hi ha 96 del que jo anomeno els VIP d'Internet. Per què? Perquè tots són vells i pobres. Si us ensenyo els bilionaris, segurament ja els coneixereu. Potser no els coneixeu, però mireu, si jo faig un clic, a veure què passa. Sí, ara potser us sona més. Doncs aquests són els bilionaris que s'han aprofitat que els altres no ho van patentar, ho van deixar obert, per construir les seves macrofortunes. He tardat 23 anys de fer el treball de camp, 5 anys d'escriptura i 3 de maquetació, perquè volia que no fos un ladrillo tècnico, com la majoria de llibres d'aquests d'enginyeria i d'història de la ciència, que no hi ha aquells infumables. Això és un lectures d'internet. Us ho podeu mirar, hi ha més fotos que pàgines. De fet, podíeu fer l'hogar i el mueble, perquè són totes les cases dels pioners d'internet, us podria interessar. Deixo el passat i parlem una mica del present. Els ingredients de la quarta revolució industrial, segur que ja n'heu sentit a parlar de tots. El 3D printing, la Núria ja ens ha vingut aquí amb coses superpràctiques pel dia a dia, per alliberar les orelles d'això, que només cal penjar-hi la bossa ja, la gent que porta arracades, les ulleres, les mascaretes. Ara jo porto això que m'està apretant, que dius que aquí al final acabarem. I després ara l'hivern, que se't congela l'orella i et cau a terra. Doncs tot això, el quantum computing, nanotecnologia, cotxes autònoms, el blockchain, si a casa ho fem tot amb blockchain, menys la bechamel, la resta es pot fer tot amb blockchain, ja ho sabeu. Però avui no en parlarem de blockchain. Biotecnologia, intel·ligència artificial, robòtica, avui sí que parlarem de robòtica, són tots els ingredients d'aquesta sopa, de tot això que veureu de com ens està canviant el món. Malauradament, el 2016, vaig tenir la gran desgràcia que el meu germà morís de càncer i vaig crear una cosa que es diu Cancer Warriors. Els Cancer Warriors són una gent, un equip de gent que li tenim ganes al càncer, especialment a les persones, com el meu cas, que s'han dut a tota la meva família. I, d'alguna manera, em vaig començar a dedicar i a pensar de què es moria la gent al món. Aquesta imatge que teniu aquí és una imatge que possiblement per fer aquesta gràfica s'han fet servir més dades que mai. És a dir, tu agafes amb els últims 15 anys
tots els morts dels Estats Units i els endreces per franja d'edat. I dius, per què s'ha mort aquest senyor? Bàsicament, si vosaltres ara esteu a la franja entre 50 i 70 anys i encara fumeu, algú dels que esteu aquí al públic, us animo a que deixeu de fumar, perquè la vostra probabilitat de morir-vos de càncer, jo ja no els dic fumadors, els dic els que estan a la llista precàncer, perquè teniu quasi un 50% d'agafar un càncer. Us ho dic així de clar perquè ho he viscut. I, a més, quan agafes la llei dels grans nombres és quan funciona. I això són grans nombres. Això és Big Data. Per tant, fixeu-vos que, a més, funciona. Si jo us dic external causes, que veieu el gris aquí, què és això? On hi ha el pic d'external causes, que són accidents de cotxe? Als 18 anys, una miqueta abans dels 20. Veieu? Que curiós que sigui quan comences a conduir, no? Doncs això és la realitat. Si tu superes els 80 anys o els 90 anys, els pares o els avis, la probabilitat que et moris de càncer és nul·la. Et moriràs d'altres coses, però no el càncer, encara que tinguis un càncer. Bé, jo tinc amics que són així, que va dir Déu, les 4 lleis de Maxwell, que fas la sumatori del camp elèctric, la integral esfèrica, és igual a la suma de les càrregues, i podria anar-vos dient les 4 lleis de Maxwell i es va fer la llum. Però, en el fons, hi ha enginyers que fan això, és a dir, d'una cosa senzilla, fan una cosa complexa perquè la gent en digui i tal, i altres que intentem que de les coses complexes fer-ho senzill. Els que teniu fills veureu que sempre els has de dir renta les mans, nen, renta les mans. Abans de dinar, renta les mans. I ara, ara ja de rentar-se les mans és... I estàs repetint. A nosaltres ens agrada més ensenyar aquesta última meravella de la ciència, que és poder retratar aquesta capa de biofilms i veure els trilions d'unitats formadores de colònies de bacteris que, si els expliquem a les nenes que tenim un despegamento, què és un despegamento? Àlies sabó, que desenganxa aquestes porquerietes de les mans i quan et tires l'aigua a sobre se'n van els trilions d'aquestes bestietes. Quan tu ho veus visualment és molt més fàcil. Fixeu-vos, això és una de les primeres radiografies, això també és primícia, del 1896. Es veu que és antiga pel... I els anells, el tipus d'anells, no? Fixeu-vos, compareu-ho amb això. No cal que sigueu metges. Es veu fins i tot com baixa l'aigua, si us hi fixeu bé. Clar, un metge diu que només ho interpreta el metge, la radiografia. No, el metge fa el que pot, perquè allò no té contrast, està borrós, o sigui, és una eina incorrecta. Això és molt millor. Fixeu-vos, això taronja són tots els vasos a nivell cerebral amb un sistema que funciona amb 7 tesles. Quan jo estudiava es parlava de picotesles, o sigui, la unitat normal és picotesles. Un tesla és una borrada, a nivell de camp magnètic és molt, molt gran. Doncs existeixen els operatius, els millors sistemes de ressonància magnètica, quan us trenqueu alguna cosa i us posen a dintre aquell cilindret que no fa gaire gràcia, doncs aproximadament els millors tenen 3 tesles. Però ja existeix un altre sistema amb quasi 10 tesles, que si portes alguna cosa metàl·lica se te'n va a l'altra habitació. Estem parlant d'uns camps magnètics realment salvatges. Però fixeu-vos, la resolució de la imatge és molt, molt millor. Les ressonàncies magnètiques cada cop poden ser 20 vegades més barates, 35 vegades menys potència, menys energia i que pesin 10 cops menys. Per què? I com? Doncs mira, tan fàcil com això. Ja no t'has de posar dintre un cilindre, sinó que és el cilindre el que ve cap a tu i és molt menys angoixant i, a més, dona una qualitat similar i ens permet, perdoneu un momentet, aquí, i ens permet, com us deia, tenir, sense moure el pacient, veieu, el tenim aquí al llit, que vagi la ressonància al llit i no tu a la ressonància. I això sembla un petit detall, però és molt important quan estàs hospitalitzat. Altres coses, altres elements d'intel·ligència artificial, us ho poso perquè jo tinc l'orgull de ser amic de la Carol García Vidal. Aquesta noia ha creat una petita intel·ligència artificial basada, o sigui, de fet, la gran cosa que ha fet ella és munyir els sistemes
del clínic, el SAP, tenen un SAP allà, els últims 10 anys l'ha munyit i ha fet un data lake amb 11 bilions europeus, no americans, 11 milions de dades. Un valor de creatinina dels ronyons és una dada. Doncs ara, 11 bilions. És inimaginable el que ha fet. Estem parlant de 10.000 variables per pacient. Doncs què fa aquesta noia? Donat un pacient d'una malaltia infecciosa, ella pot inferir el que li passarà a les properes 48 hores. Màgia? No, intel·ligència artificial. I molts patrons i molta força bruta computacional. Doncs, com portava 18 mesos fent això, quan ha estallat el clínic del Covid al mes de març, el clínic, a nivell mundial, ha evitat la meitat de les morts dels pacients greus per Covid-19. La meitat, amb els truquis que ens explica la màquina. Repeteixo, això no és màgia, això és quelcom que està publicat i està a tot arreu. Ara, la nostra il·lusió és intentar escampar-ho. Internet de les coses. Jo soc d'una comunitat que es diu Quantify Itself, que és intentar conèixer a un mateix a través dels números i la sensòrica personal. Jo porto implants que em mesuren el nivell de CO2 de cada habitació on estic, o que em fan una fotografia cada 30 segons. Si veieu aquesta capseta que porto aquí, és un sistema que em permet tenir cada 30 segons on estic. Si faig 2 cops, fa un guardar como dels 30 segons anteriors. És a dir, si jo he tingut un accident i faig clinc-clinc, em grava els 30 segons anteriors i podré saber, teòricament, el que faig. Per què ho faig, això? Em diran, ostres, tu ets una mica raro. No, però l'Einstein ja ho deia, si vols arribar a resultats diferents, fes coses diferents. Si fas sempre el mateix, no arribaràs. Perquè molta gent em pregunta, això per què ho vols? No sé, no contesto. D'aquí 5 anys, quan tingui un big data personal, de constants vitals, d'un munt de coses, de saber on estava jo. Et vas encostipar. Oh, mira, el nivell de CO2 era molt alt, a més feia fred, tenies una temperatura no sé què, doncs la probabilitat de... Veieu per on va una mica la cosa. Per exemple, fer un experiment. Quan una àvia entra a una habitació i diu, esto huele a tigre, no? Hem de ventilar. Això en científic vol dir nivell de CO2 superior als 3.745, o sigui, més de 1.000 no vamos bien. Més de 1.000 ppm per milió de... Per què? Perquè en el fons el CO2, com sabeu que són màquines de generar CO2, els humans, si posa una vaca encara és pitjor, però una persona inhala oxigen i traiem CO2. En una aula de col·le, actualment, el nivell de CO2, donat un nuvolet d'aire, si tens moltes parts per milió de CO2, vol dir que aquell aire, aquell grapadet de molècules, ha estat respirat moltes vegades. I una, i dos, i tres. I pots arribar a 5.000 parts per milió. Però a partir de 1.000, el nivell cognitiu s'afecta. És a dir, si jo ja respiro aire respirat, no anem bé. Si a sobre allò és allò, normalment, quan s'acosta el Nadal, que dius, ostres, i amb les edats més altes, els batxillerats, i això encara és més, i a la universitat ja no us dic res, doncs que entres a l'aula i dius, però què ha passat aquí? Anem a ventilar. Segur que ho heu sentit. Si tu perceps, mínim 3.000. I l'OMS diu que, a més de partir de 5.000, ja la cosa no és fins i tot tòxica, però es pot arribar a 40.000. Però què passa? Doncs que el que hem d'intentar és que si hi ha una persona que està infectada, clar, i sabem ara que va per aerosols, el 85% dels contagis es produeixen per aerosols, què passa? Doncs el que hem d'intentar és que aquest nuvolet infectat se'n vagi als aerosols, perquè els aerosols queden en suspensió i tendeixen a anar amunt. I després parlarem de per què els edificis vells tenen més de 4 metres d'alçada. Doncs, com us deia, perdoneu, aquí veiem que si obrim la finestra, en pocs minuts el nivell de CO2 torna a quedar net i la funció temperatura, lògicament, baixa. Això no és res de l'altre món. Altres coses, això us ensenyo el més íntim, és la funció pes de l'Andreu. En els últims anys, mira, si us puc dir, fins i tot em van operar i el pes va caure 5 quilos en una setmana. Si us dic, quan et va operar? Doncs, mira, el mes de maig. I si això veieu més llarg i més llarg, que es poden anar fer anys i anys, fixeu-vos que la part rosa,
el que us està dient és que en un mateix dia tu pots pesar un pes i un altre. Si tu et pregunten, vas al metge, quan pesa vostè? 73. Quan fa? 3 mesos. No serveix per res aquesta mesura. En un mateix dia tu pots pesar més o menys, lògicament, si vas al bany o no hi vas. I què passa? Doncs el que és interessant és aquesta mitjana mòbil setmanal, que és la línia blanca que veieu, que et dona una tendència, per sobre del 75, per sota, que és l'objectiu. I aquí, doncs, bueno, també, aquí pots veure la història de la teva vida. Me'n vaig a Califòrnia, visc uns mesos allà, baixo 5 quilos, torno a casa, la meva dona em ceba, torno a pujar. És bàsicament com puja i baixa la cosa. Més coses? Doncs, bueno, pots... Clar, també t'has de casar amb algú que et sigui una mica obert mentalment, per poder posar 600 sensors a sota el matalàs i que d'alguna manera et doni una qualitat de la mostra de com estàs dormint. Doncs mira, en aquest cas, en 57 segons, si la persona està cansada, veieu aquí, doncs s'adorm de seguida. Aquí, vinc, una mica més a l'esquerra, sembla que no vol anar més cap aquí. No, sí, bueno, aquí, bueno, és igual. A la mà esquerra teniu que en un minutet, doncs la persona aquesta s'adorm. Un dels fills es desperta a la meitat de color taronja i després ja dormim fins al final. Veieu que el heart rate són 64 bits per minut. Podem fer quasi com un holter les 8 hores. Saber com batega el cor, saber com els estadis, que si estàs en REM, estàs lleuger o profund, els temps que estàs, i un 76% et dona entre que no has arribat a les 8 hores, és un tema de qualitat de cada nit. Si això ho vas mostrejant tota la teva vida, pots després treure algunes conclusions. I tot això m'agafa, mesurant totes aquestes coses, en un moment on jo vaig a una conferència a Viena el 8 de març del 2020 i comencen a passar coses. Ja no sabia si anar-hi o no anar-hi, però hi vaig anar. I era una conferència de Nacions Unides. Jo soc seleccionador nacional d'aplicacions mòbils de Nacions Unides. I selecciono 8 aplicacions, 8 apps mòbils cada any, des de fa 13 anys, i les poso en una base de dades internacional a Àustria, i a partir d'aquí tothom ho fa, 168 països diferents, i seleccionem 1.500 aplicacions. Després hi ha un jurat de 40 persones, també de 40 països diferents, en els quals també hi estic, i amb aquest jurat ho reduïm a 40, de 1.500 a 40 aplicacions. És a dir, 5 aplicacions finalistes de cada una de les 8 categories, de turisme, de salut, i aquest any va ser fantàstic. És a dir, de les 8 apps que vaig portar, 3 van ser les guanyadores. No només van passar als 40 finalistes, sinó que van guanyar la final mundial d'aplicacions mòbils. Tot això va quedar eclipsat, perquè no ho vaig poder ni explicar, perquè el Covid va irrompre, com bé sabeu. I, de fet, en aquesta conferència em van començar a trucar gent, jo estava a Viena, em trucava gent que sabia mort el seu pare, un altre que sabia mort la seva mare. El Carlos Jiménez em va dir: el meu pare el dijous s'ha mort i el diumenge s'ha mort la meva mare. Jo no sabia què fer, ni què dir-li. Primer el vaig acompanyar al sentiment, però la segona vegada no m'atrevia ni a trucar-lo. Llavors, era molt estrany. I quan va començar a trucar tanta gent, és el que després he concebut com a innovació per desesperació, perquè vaig empatitzar molt amb ells i vaig dir: hauríem de fer alguna cosa. I aquest hauríem de fer alguna cosa ho vaig conceptualitzar amb una frase a la meva petita comunitat de persones interessants, on la doctora Salant és una de les parts vives, forces vives a dins. Doncs vaig dir: m'ajudeu a ajudar els qui ajuden? I qui són els que ajuden? Els sanitaris, la gent, els metges, els que curen, els que estan a la primera línia. M'ajudeu a ajudar els que ajuden? Després aquesta frase ja s'ha fet molt coneguda dintre perquè una de les persones que em va dir endavant, i en 24 hores va haver-hi 80 persones que es van posar al meu costat, no dic a darrere meu, al meu costat. Una d'elles és el Jordi Bosch i Massa, des de Moscou, Rússia. Hi havia gent del Masnou i gent de Moscou. Teníem tot l'arc. I jo, va ser
em va enganxar perquè vaig dir, ostres, que jo, Jordi, quasi no puc, perquè estic aquí enganxat amb aquest jaleo. Diu, no et preocupis. I ell va agafar la torxa i la va portar molt més lluny del que jo l'hagués portat. Llavors, el Jordi va començar a organitzar grups amb Telegram i tota una sèrie de coses. I jo, a la vegada, en paral·lel, em va passar una cosa personal bastant complicada, perquè havia estat en aquest lloc on hi havia gent de Xina, gent d'Itàlia i gent d'Iran, entre altres 168 països. Us heu d'imaginar l'Eurovision, però a nivell global. El Kazajstan, el no sé què, van sortint la gent allà. I quan vaig arribar, la meva dona, que és científica, quan vaig tornar a casa, imagineu que jo allà vaig estar intentant anar, després de treballar 12 hores al dia en aquesta conferència, dic, bueno, doncs anem a l'òpera, no? L'òpera tancada, tu. Que raro. Anirem a un museu. Museus públics tancats. Escoles tancades. 200 infectats. Àustria. Arribo 5 dies més tard a Madrid, Barajas, era el 12 o 13 de març, i estava, ole, no sé quants mils d'infectats i tot obert. I, bueno, doncs aquests problemes exponencials és que tu l'exponencial, si la rho és igual a 2, és una exponencial binària perfecta, vol dir que si tu tanques un país un dia o el tanques 2 dies més tard, el nombre de morts 14 dies més tard és el doble o el quadriple. Llavors, amb efectes exponencials així, això és el que passa. Bueno, us dic això perquè jo vaig arribar a casa i tota la meva roba, més el portàtil, més això va anar amb una bossa industrial d'escombraries, fora a la terrassa. L'Andreu va passar per la dutxa i es va autoconfinar tancat en una habitació. Per si de cas, perquè no podia infectar la meva família. Per tant, va ser així, tancat a l'habitació per si de cas, que la meva dona va dir, segons els estudis actuals, 14 dies. Bueno, però asimptomàtic, a mi no passava res, era una quarantena, no és que jo hagués passat l'enfermetat ni que em hagués res, 14 dies. I com vam començar a fer grups amb metges i tal, van dir, els últims papers diuen 21 dies. Vale, 21 dies. De fet, van ser 22 dies i, per sort, el 23è era el meu aniversari i vaig sortir com els toros de Sant Fermín, perquè imagineu una persona que ja estava fent ratlletes a la paret, saps? Que dius, aviam, en una habitació que no és l'adequada, perquè és l'habitació que s'obre en una casa, no tens ni tele, ni ràdio, ni diaris, tancat 24 hores sense veure ningú. I si tu poses una persona que als anys 70 en deien mobilito, després als 80 en van dir hiperactiu i ara és child attention deficit, tu el tanques en una habitació de, res, no sé, 12 metres quadrats o menys, al cap de 5 dies ha muntat una associació legalment constituïda i només tenia un mòbil, tenia aquest mòbil, no tenia ni el portàtil, recordeu que el portàtil el teníem en una bossa d'escombraries per si de cas. Aquesta és la meva petita comunitat, us la presento, que es diu IP, gent interessant, quasi, ho diria el 100% dels que esteu aquí, al públic, de cos present, sou part de la comunitat. I, doncs, fixeu-vos, això és Covid Warriors, perquè havíem creat Cancer Warriors el 2016, havíem creat IP i aquí, doncs, el Jordi va decidir posar els Covid Warriors. De fet, estàvem entrenats, perquè jo sempre he dit que si tu poses una persona interessant junt a una altra persona interessant, passen coses interessants. Però si ho fas de forma sostinguda, portem 12 anys a IP, i poses eines d'internet, passen coses explosives. I això és la perfecta definició d'IP o dels Covid Warriors. Ara veureu que si tu de forma oberta connectes aquestes persones i a més fas un treball que jo em sembla que no he treballat mai a la meva vida tant, seguit, 175 dies, sense parar, és a dir, si és dissabte no ho saps, si és diumenge tampoc, és de Setmana Santa, va ser Setmana Santa, i segueixes treballant sense parar, anar-te'n a dormir a les 6 del matí repartint feina i a les 10 del matí sonen els telèfons i ja no pots dormir més, per tant, dorms 4 hores al dia, això, aquests 22 dies allà tancats. De fet, diverses metgesses deien a la meva dona, l'hauries de tornar a tancar perquè va molt bé per la humanitat, perquè així ens uneix a tots i ens anima. I d'alguna manera teniu aquí a la Montse Guàrdia i Güell, el Francesc Saldanya. Aquests són alguns dels generals warrior, dels generals de divisió. Recordeu que això és una guerra contra un enemic invisible i vam posar nomenclatura, des del warrior, que és guerrer, els
Covid Warriors fins a la gent que eren els generals de divisió Warrior. Cada divisió, cada cosa que fèiem tenia un general. Tenim a la Patrícia Ripoll i Ros, tenim el Jordi Serrano Pons, el Miguel Ángel, el Juan Antonio Orgaz, la Judit Bataller, el Jordi Serrano Pons, l'Adela Martínez. Bueno, tenim el Jordi, que veieu allà dalt, és el culpable del nom, i tot el Jordi Bosch i Massa, perdoneu, la Rocío també, des de... Bueno, hi ha gent de tot arreu. Penseu que se'ns unia... Nosaltres som ciutadans normals, però se'ns va unir la gent que són els millors. Aquí teniu a la Margarita del Val, del CSIC, que és una de les millors viròlogues. Doncs venia a sopar amb nosaltres a les 9:30, perquè aquesta reunió cada dia era a 9:45 del vespre, doncs la fèiem, no? I era la War Room. I la War Room era l'habitació de guerra on intentàvem solucionar els problemes que cada un li anaven sorgint. Com us deia, cal estudiar l'enemic i un virus és sempre un problema envoltat en proteïnes. Això és una definició molt maca que m'agrada. I la cosa va anar creixent i creixent. Aquests 80 que us deia, en poques setmanes vam passar a ser 200. Després aquests 200 van passar a ser 400, 500 persones, 500 enginyers, 253 metges d'èlit, 34 advocats. Hi ha despatxos d'advocats que no tenen 34 advocats especialitzats com teníem nosaltres. I el nostre claim, sempre jo els deia, vosaltres no demaneu permís, ja demanarem perdó. No demaneu permís vosaltres, ja demanem perdó nosaltres amb els 34 advocats. Endavant, sense preguntar. I així és com van anar sortint els projectes, i aquí us ensenyo alguns d'ells, que són els exitosos. Els que no han sortit no us els ensenyo, però mirem-ne alguns, així ràpidament, coses que ningú havia pensat, en les residències, de fer un playlist, mireu que senzill, doncs d'agafar discos de 78 RPM, digitalitzar-los, i vaig aprofitar perquè pels 50 anys dels meus pares els hi vaig fer les 50 cançons dels anys 50 pels 50 anys. I aleshores això és un CD amb MP3, tot ben normalitzat en volum i tal, i són cançons que no surten ni a Spotify, perquè són cançons que estan en discos que ja no són ni reproduïbles actualment. Des del Bonet de Sant Pedro fins al Frank Sinatra, gent que són diferents. I llavors, amb persones, ho hem provat, amb persones de 90 i escaig d'anys, els hi poses aquesta cançó i fins i tot que tinguin un Alzheimer, es posen a tatarejar i a cantar-les. Això està provat, això va a missa. Imagineu el que vam fer, que vam encapsular aquestes 50 MP3 i hem lograt que l'ESGAE ens les deixés copiar amb el format que volguéssim. Posar-la al YouTube, posar-la en MP3, posar-la en CD, posar-la en pinxo de USB i repartir-la per totes les residències i hospitals i els llocs on hi hagués gent gran. Telefònica se'ns ha unit i regalen tot el hardware de fil musical amb les nostres cançons. Monogràfica per gent gran. Això és un altre, el derecho a conectar-se, en el moment en què una de les nostres tauletes, és una cosa que la Núria va fer també en paral·lel, i fixeu-vos el moment en què connectes. Una persona que porta 14 dies malalta sense connectar amb la seva família és el moment tan senzill i tan complexa com és agafar i que les 2.000 tablets que ens va regalar la Fundació Orange, més les 1.200 que ens va regalar la Fundació Telefònica, només posar-hi els SIMs, que deia abans la Núria, es necessiten desenes de voluntaris, 24 hores posant SIMs, carregant mòbil. És una passada. I després repartir-ho. Jo ho vaig concebre com el derecho a despedir-se, perquè durant moments, del pitjor moment, hi havia gent que per haver-se descuidat el carregador a casa seva, doncs morien sense poder-se ni dir adéu. I sabien que s'anaven a morir i la gent, les infermeres, ni ningú no podien. Estava tot absolutament col·lapsat. I llavors vaig dir, serà el derecho a despedir-se. Però llavors ho vam fer una mica més ample, que és el derecho a connectar-se. I per tant, si mireu derechoaconectarse.org, veureu això. Aquestes dones són dones valentes que a més són metgesses. I ho poso en aquest ordre, no són metgesses, són dones valentes que a més són metgesses, que aquest segurament
a la gent que ha sigut el moment pitjor Covid Warrior és el millor agraïment, perquè nosaltres no teníem ni temps de sortir a aplaudir a les 8 del vespre, però al final les metgesses ens van aplaudir nosaltres. I aquest és el millor homenatge des de l'Hospital de Barcelona, des de noies que anaven a les residències allà i ens saludaven amb el Covid Warriors. I per tant, això nosaltres és dels millors regals. No podeu, en paraules, jo no us puc explicar el que significa aquesta fotografia. Bé, per altra banda, el dia que vam fer la calçotada d'aquesta comunitat, que heu vist, d'IP, un cop l'any ens reunim a un punt de la Terra i fem un event de desvirtualització massiva, àlies calçotada, i ve gent de tot arreu, de Perth, Austràlia, els meus companys de Stanford, doncs venen gent de Harvard, ve gent de per tot arreu, per fer una calçotada a un punt de la Terra. I hi havia un senyor que deia test, test, test. El senyor de l'OMS, deia test, test, test. I jo dic, què podem fer? I jo recordo, test, test, test. I dic, com fem un test? Si un sol test, és a dir, una PCR ben feta, tardes 9 hores a fer-la, dius, no anem bé. Si una sola anàlisi tarda 9 hores, dic, l'únic que puc fer és fer-ne molts a la vegada. I com es fan molts a la vegada? A màquina, perquè a mà no anem bé. I com es fa a màquina? Doncs, hi havia la Rocío, aquesta noia que teniu a la dreta, la Rocío Martínez, a la calçotada, que havia vingut de Southampton i em va dir, por cierto, llevo unos meses diseñando unos robots para hacer PCRs. Jo, ah, sí? Vale, vale. I al cap d'uns pocs dies em va dir, de fet jo encara estava a Viena, em diu, escolta, és que ho han centralitzat tot a Londres i per tant no em deixen concebre el meu laboratori que jo volia fer. I dic, vale, doncs te la prenc. Et prenc els robots que tu volies comprar, els compro jo i els posem al clínic. I així és com comença aquesta història que veureu ara. Fins i tot posant-se en llocs de coses que faria la Núria. En pocs segons us he resumit el que vam fer. Va ser en un moment que el país estava parat, vam dissenyar aquests robots. Penseu que això és un projecte que si ho veneu, entre cometes, a un hospital, doncs ells els diran, bueno, desfotllaran la margarita, quina marca de robots, quin model, quina cosa els hi va bé. Després es farà una licitació pública, i llavors es posarà a concurs, després ho fabricaran, es dissenyarà, s'anirà a Xina, ho importaràs, després d'importar-ho agafaràs uns camions, perquè cada robot d'aquests, com heu vist, és com una rentadora, és com una impressora 3D, però grossa, amb 45 quilos i 60 per 60, per això en dic jo una rentadora, i a partir d'aquí, doncs, aquesta importació, fas tota la paperassa, o arribes als laboratoris, condiciones un laboratori de 20 metres quadrats i a partir d'aquí hi poses electricitat, buit endolls, fas tot el que has de fer i després desembales, instal·les, configures, calibres, programes, reprogrames. Tot això és un projecte d'un any i mig, sí? Aproximadament. Doncs ho vam executar en 3 setmanes. Aquest és el projecte Covid Robots. I aquesta és la
I a més ho vam fer no només a l'Hospital Clínic, que és la meva idea inicial, sinó que li vaig trucar a la Maria Parga, que és una altra senyora que va sortir allà de Madrid, i va dir, no, esto podemos hacer també en Madrid, en La Paz, i en l'Institut de Salut Carlos III, que després va anar molt bé, perquè al moment de fer-ho a l'Institut de Salut Carlos III, que és la referència a tots els hospitals, tothom va dir, ostres, si estos lo tienen, va a missa. Què passa? Que doncs vam començar a sortir sense voler a totes les teles i ens van començar a ploure peticions de tot arreu que volien robots per fer PCRs, lògicament. I clar, nosaltres seguíem sent 5, allò, el 4 i el cabo, literalment, no? Què va passar? Doncs que el 3 d'abril, a les 2:20, van aterrar les primeres rentadores a Barajas, però teníem un petit problema. I és que quan tu demanaves a un SEUR, dic, oiga, que tengo que llevarlo a Barcelona, es que hoy es sábado, ya vendremos el lunes. O el lunes es Semana Santa, saps? Dic, perdó, que no és un, no sé, no és un Vigo Massanet de Cabrenys, no? És un Madrid-Barcelona. No, o sigui, el país estava parat. Els avions, per portar, un cop ja havíem trobat un sponsor que ens donés aquests diners, 400.000 euros per pagar tota la festa. Una empresa que era, doncs, bàsicament, d'Andalusia, va donar aquests diners, ens els va donar a fons perdut perquè tota una sèrie de catalans lloguéssim a un basc, a l'Aitor, perquè anés a un hospital a Catalunya a muntar això. És com una pel·lícula de Berlanga, saps? Vull dir que si s'hagués fet a nivell polític no seria ni plantejable, no? Però al ser ciutadans, escolta, que d'on és? M'és igual, perquè la Rocío estava a Londres, el Jordi estava a Moscou, l'altre estava a Barcelona, jo estava a Madrid, tancats. Era igual, tot ho hem fet sense sortir de l'habitació. I aleshores, al moment que comprem tot i ho fabriquem, dius, ara no ho puc portar. I van venir els de Galícia. El senyor Amancio Ortega ens va regalar un avió, dels 45 avions que té Shenzhen Saragossa cada setmana, un per nosaltres. Barra libre, vinga, posar tot el que necessitéssim allà dintre. 168 paquets, palets, el primer carregament per aquests 4 hospitals. I Inditex Logística va ser clavat, ho va portar perfecte. Què passa? Ens faltaven unes peces. I aquelles peces que heu vist, segur que la Núria s'hi ha fixat, que era una peça d'alumini pur, que la vam fresar, aquella peça, que és el que ens faltava, la vam lograr fer a una fàbrica de joguets d'Alcoi. El senyor que va estar tota la nit fresant la va portar l'amo de la fàbrica fins a Madrid i és quan ens passa això del SEUR que dic, i ara com ho porto? Hi ha hagut gent programant i treballant tota la nit perquè jo no puc portar les meves peces de Madrid a Barcelona, a l'Hospital Clínic i a l'Hospital Vall d'Hebron. I va ser quan vam trucar a una persona d'IP perquè, com sabeu, a l'AVE, des dels atentats, no es pot portar càrrega sense acompanyant. Bé, doncs van canviar el protocol. Hospital 1, Hospital 3. Això no és un lloc reservat de l'AVE, no. És la cabina del conductor. Vam posar el material a la cabina del conductor i vam empoderar fins i tot el xòfer de l'AVE, que va trucar a l'Aleix Gasulla, que el veureu aquí, i diu, senyor Gasulla, vaya preparándose, dissabte a la nit, a les 11 de la nit, que en 40 minutos llegamos. I el senyor Gasulla va anar allà, acompanyat de 4 Mossos d'Esquadra, sants, negra nit, ningú, i ho van fer baixar per on entres, vull saltant-se tots els protocols ni seguretats, van anar cap avall i li va dir gràcies, senyor Gasulla, i li va entregar aquestes caixes. I clar, l'Àlex va dir, no, gràcies a ustedes por traerlo, no? Però perquè veieu una mica la situació que es va fer, no? Ho portava el propi xòfer i ens va enviar les fotos de dir, tranquils, que en 3 hores arribo. Quan estava tot parat, quan ja no hi havia res a fer, vam lograr portar aquestes peces que ens faltaven per seguir treballant. Bé, al final, després de 22 dies confinat, amb barba de nàufrag, una mirada perduda de no haver dormit, doncs, com us deia, vam sortir a totes les teles i d'alguna manera és quan encara el projecte es va fer més gros. El dia del pare, per sota la porta, em van enviar aquesta imatge perquè la nostra petita tenia la visió de què és el que estava fent, de lluitant contra el coronavirus i que el venceríem. Em va donar molta força. I això era la pregunta de dir,
una persona està infectada o no. La PCR és positiva o és negativa? Aquesta era la pregunta. 194 robots instal·lats a 18 hospitals, la nostra resposta. I bàsicament podem fer fins a 1 milió de PCRs al mes, que en un país de 47 milions és una autèntica barbaritat. Això és com quan feies els concerts de rock, doncs això són totes les ciutats on hem anat posant-ho, amb un total de 7 milions de material donat. Vam fer comunicació, com estem fent ara. Jo, al principi, els de la Caixa, van dir, Fundació La Caixa va dir, escolta, anem a fer, hi ha 600 apuntats. Al final, quan vam tancar, hi havia dit 12.000 persones. Ara després ens diràs la quantitat de gent que es connecta, però ho hem fet obert per intentar arribar al màxim de gent. Hem creat també l'Air Virus Terminator. Posàvem nom de pel·lícula, Staying Alive, Terminator, noms que fossin divertits i senzills per fer que la gent se'n recordés de la divisió a la qual pertanyia. Això és a casa, en diem Txernòbil. El lavabo de casa es diu Txernòbil perquè és una atmosfera incompatible amb la vida. Bàsicament el que fem és tindre una làmpara de 254 nanòmetres que ens pot esterilitzar matant bactèries i el coronavirus. Sobretot no ho feu servir. Per això crema els ulls i càncer de pell fijo, segur. Per tant, el que fem és que quan arriba al Carrefour o als Mercadones o el que sigui, ho treus de la bossa perquè no hi hagi ombres, ho aplanes bé i a partir d'aquí ho deixes 15 minuts així i 15 minuts allà. I aleshores això, a més, crea ozó, que és un gran bactericida, i, per això, és el Txernòbil. Llavors, a partir d'aquí i d'altres invents caseros, de dir com podem fer, amb peces impreses en 3D, com podem reduir les càrregues virals dels hospitals. Aquest és un dels projectes que amb l'empresa Casals, especialistes de ventilació, que s'han portat superbé, han anat fent totes les proves per injectar aire per una banda i per l'altra i a dintre hi posàvem uns sistemes també d'ultravioleta. Això seria el sistema Sabata i Espardenya, això us ho explico, i això és el Loewe. A casa tinc aquest trasto, i aquest trasto és el Loewe, val 3.800 euros, però té tot. Té filtres EPAs, té filtre catalític, té un plasma que et genera una ionització, és a dir, ionitza les molècules de forma que, com estan elèctricament carregades, s'enganxen a les nanopartícules, les fan més grosses i llavors s'enganxen al filtre EPA. Que no s'enganxen al filtre EPA no passa res perquè tens un ultravioleta C les 24 hores funcionant. Que l'ultravioleta no mata la bèstia, no et preocupis, tens una resistència a 200 graus que us fregeix. Per tant, això és la màquina definitiva. Però val 3.800 euros, és el Pero. I nosaltres el que hem fet és la Betty, que us presento. La Betty és una bèstia que el que fa és basada en un Tiago base de Pau Robotics, industrial. Nosaltres no inventem res, sinó que agafem el millor de la robòtica industrial i a partir d'aquí hi afegim aquest sistema que en el cas del Lluís Llimargues ha estat treballant moltíssim per, veieu, entra l'aire per una banda, però hi ha 3 semicercles que fan que la llum no pugui sortir. La llum es projecta recta i, per tant, aquí no es pot sortir perquè no volem que faci mal a ningú. I a partir d'aquí l'aire entra per aquest sistema empès per un ventilador i entra, pot haver-hi resistència o pot haver-hi una llum ultravioleta. Què fem amb això? Agafar-ho i posar-ho per als passadissos d'hospitals, de forma que el nostre criteri de disseny era dir, si tu agafes un extractor de campana, un tubo, més una llum ultravioleta que val 30 euros, més un tal que valgui 100 euros, per Amazon ho compres, ho muntes i ho regales a l'hospital de davant de casa teva. Aquest és el concepte. Després li hem afegit una base mòbil i ara serà la Betty. La Betty era una infermera de 33 anys que va morir embarassada de 4 mesos i li hem posat el seu nom. Veureu el que hem fet una mica dintre dels projectes de Covid Warriors. L'Assumpció, és la mare d'una de les persones més importants del nostre equip, doncs la senyora Assumpció és ara la màquina ultravioleta d'esterilització sanitària autònoma. Autònoma perquè tu li dius a la 306
des de control d'enfermeria i se'n va a l'habitació 306, ella soleta, i l'esterilitza. Màgia? No. Tecnologia suficientment avançada. Veiem? Aquesta, podríem dir, si estéssim a la Guerra de les Galàxies, que és l'estrella de la muerte. És la màquina més eficient de matar mai creada. De matar microbacteris, virus, espores i fongs. I aquí la teniu a dins del quiròfan més modern d'Europa, que és l'Optimus, a l'Hospital Clínic. I aquí el moment en què vam saber que la màquina funcionava, i no funcionava bé, sinó que funcionava molt bé. Tan bé que fins i tot era avorrit. L'informe, eren 8 pàgines, de dir nom de la bèstia, Escherichia coli, tants milions de bestietes, el president de l'Associació de Societat de Microbiologia d'Espanya, que a més és cap de servei del clínic, ens va dir, no, posem-ho 15 minuts. Fem una habitació, agafem uns quadradets i infectem. A la paret amb gotelé, sota la taula, sota un llit, al pom de la porta, a sobre un vidre, a la cadira, quadradets amb bestietes, Escherichia coli, la bestieta que va infectar el meu germà, va ser la primera, aquesta me la posa a la primera de la llista, que es diu Klebsiella pneumoniae, que va agafar quasi 3 pneumònies en un mes i mig i quasi es mor d'això i no del càncer. Doncs aquestes bestietes resulta que maten a 3.600 persones l'any. És el doble de la gent que mor d'accident de tràfic cada any. Doncs als hospitals tu entres per una cosa i surts amb els peus per davant per culpa d'aquestes que en diuen bacteris nosocomials, infeccions per bacteris així que els agafes que no toca. Llavors, resulta que creant una màquina per matar el SARS-CoV-2 hem creat una màquina que en 20 segons mata a 1 metre de distància, a només 1 metre de distància, mata el 100% dels bacteris. 20 segons. I a 3 metres mata el 70%. I a més és una màquina neta, perquè va per llum. Quan encens, mata, quan apaga, no mata. És a dir, els humans poden ser-hi. No és compatible amb humans, recordo, però com va sola, llavors podíeu criticar de dir quan hi ha una ombra no funciona. Doncs poses una base intel·ligent que fa amb un làser un sistema et mesura tots els obstacles que hi ha a l'habitació i dissenya una trajectòria per passar sempre a menys d'1 metre. Vamos con más asuntos. En la lucha contra los nuevos brotes es fundamental desinfectar los espacios públicos. En el Hospital Clínico de Barcelona han probado un robot autónomo que desinfecta habitaciones y salas a través de luz ultravioleta. Es la última creación de los COVID Warriors que permite reducir el tiempo de la limpieza. Hola, soy Asum, voy a desinfectar este quirófano. Asum es una robot con luz ultravioleta que en 20 segundos mata todos los virus y bacterias a 1 metro de distancia. Y lo hace de forma autónoma, sorteando los obstáculos y llegando a todos los rincones. Si se está entre 36 y 48 horas para desinfectar una habitación post-COVID, pues queremos reducirlo a 36 minutos, es decir, 60 veces menos. Esto cambia el mundo. Puedo estar en este quirófano sin mascarilla porque en tan solo 15 minutos Asum desinfectará estos 90 metros cuadrados, erradicando todos los virus, bacterias, esporas y hongos. En esta habitación, si estuviera fijo en este punto, no llegaríamos a desinfectar toda la sala. Cuando colocamos este punto de luz encima de un robot móvil, podemos mover esta luz que emite la luz ultravioleta a lo largo de toda la habitación y de esta forma garantizar la eficiencia de la desinfección. Es la última y revolucionaria creación de los guerreros contra el COVID, lo último en robótica y en luz ultravioleta que puede salvar miles de vidas, ya que en España hay más muertos por infecciones hospitalarias que por accidentes de tráfico. Se trata de prevenir esas infecciones y reducir, por lo tanto, la mortalidad. Asum puede descontaminar todo tipo de espacios y TMB está estudiando utilizarla en el transporte público. Fàcil, no? Canviem, això és el present, ara anem al futur. Què és el que pensem fer a partir d'ara i què és el que preveiem.
Clar, sempre, com us deia al principi, és més fàcil predir el futur, o predir el passat, perdó, que no pas predir el futur. Si ara us dic, en el futur els cotxes aniran amb bateria i seran elèctrics, no? Cada persona s'imagina una cosa diferent. Ara ja més o menys ho sabem, però hi ha gent que es podria dir, doncs sí, n'hi ha amb piles, no? I seran 4 AA, no? O sigui, vull dir, la imaginació que té quan una persona diu una cosa, el que projecta l'altra és en funció de la seva cultura, de les seves experiències i les seves vivències, no? Tot això que sembla màgia, bàsicament és reconeixement de patrons. Els ordenadors funcionen de forma sèrie, el nostre cervell funciona diferent, és paral·lelisme massiu, el nostre cervell va analògic i una part també digital, els ordenadors són digitals, són màquines de fer molt poques operacions però molt ràpides. El nostre cervell, la sinapsi, és extremadament lenta, és molt lenta. Però clar, tenim tants mils de milions en paral·lel que el que fa millor el cervell és reconèixer patrons. És a dir, un nen, l'últim de Facebook amb reconeixement de cares, ho fa un nen d'1 any i mig. Per tant, la capacitat és diferent, però el que us deia al principi, tota tecnologia suficientment avançada és indistingible de la màgia. I el que estem fent aquí, quan vosaltres llegiu que una intel·ligència artificial pot detectar un càncer colorectal millor que uns especialistes, és veritat, sí, però abans li has de donar 30.000 imatges, 30.000 casos, que els mastegui i al final passa a ser un bon especialista, i en menys d'un segon té una precisió de 94%. Amb el càncer de mama encara és més bèstia. Podem predir fins a 5 anys d'antelació. Penseu que un càncer de mama es pot extendre fins a 12 anys, des que es comença a produir les petites calcificacions fins que realment ho és. Després, també els titulars de Stanford, l'any 2017, una intel·ligència artificial detecta el càncer de pell millor que 21 dermatòlegs. Veieu, doncs en aquest cas el càncer estaria aquí, el veieu aquí, però així aquí quasi no es veu. Aleshores, si tu alimentes amb 130.000 imatges, pots superar els especialistes. Llavors diràs, què passa? Quan jo explico aquestes coses pel món, els dermatòlegs se m'espanten, els metges en general se m'espanten. I la pregunta és, desapareixeran els dermatòlegs si ja ho fa una màquina? No, mai. Per què? Perquè una màquina no pot veure la profunditat de la lesió, no sap com evoluciona aquesta lesió, li falten moltes coses. O sigui, el que sí que desapareixeran són els dermatòlegs que no facin servir la intel·ligència artificial per diagnosticar. Aquests sí, però no els dermatòlegs en general. És a dir, els millors algoritmes de machine learning, i això m'ho va explicar el Matteo Valero, des del Mare Nostrum, des del 2014, si fixeu-vos en un sistema on tu poses més xarxes neuronals a gran escala, poses 650.000 neurones, fixeu-vos que l'error humà, quan tu estàs reconeixent imatges, estàs en un lloc i veus una persona i dius, és tal, estàs esperant aquella persona, és tal, i s'acosta i no és. I és tal. L'error està entre un 5 i un 15%, és un error molt gran que tenim i som molt bons a reconeixement d'imatges, nosaltres, però tenim aquesta banda d'error. Doncs els ordinadors, si li poses una xarxa neural amb 5 milions de neurones, ja baixes a la banda baixa, als 2014, d'un humà. I Facebook ja en aquests moments està reconeixent cares millor que una persona. Els ordinadors estan cada cop fent-se més petitets. Sabeu que podeu comprar un PC per 30 euros. Una Raspberry Pi d'aquestes val això. Pots enxufar-hi la pantalla, el teclat, tot. I quan dic que es fan més petits, vull dir que es fan més petits. Sobre un gra d'arròs, fixeu-vos el que és un ordinador. Aleshores, el cervell humà s'estima que fa 38 teracàlculs per segon. 38.000 teracàlculs per segon. Un superordinador arriba a un 0,002% d'aquest cervell, però l'any que ve serà un 0,004. Es va augmentant quasi bé el doble cada any. Aleshores arribarà aquests sistemes exponencials, el que us deia abans, són molt decepcionants, perquè dius, no arriba mai. S'estan 20 anys, com la fotografia digital, anar incrementant a poc a poquet. Però quan arribes a 1, la funció exponencial, llavors és 1, 2, 4,
8, 16, 32, 50, 60... Es duplica cada any i es dispara l'exponencial. Doncs això és el mateix. Quan arribem a aquesta singularitat, és a dir, que una màquina pugui tindre una capacitat de càlcul com el cervell, aleshores es dispararà. Què és el que estem fent ara? Doncs estem creant un nou sistema que es diu Aireamos, amb l'eminència mundial d'aerosols de la universitat, que és el José Luis Jiménez. Aquest noi treballa també per la NASA, està a la Universitat de Colorado, a Boulder, i tenim a tota la gent creant un sensor per mesurar el CO2, allò que es deia abans de la respiració, i que en comptes de 200 euros, els que valen 20 euros que podeu trobar per tot internet, els podeu llançar perquè no serveixen per res, no mesuren bé. O sigui, de 200 euros a 10.000 són els bons. Però si jo et dic, tens 70 aules, tu, director o amo d'una escola, i multiplicat per 200 a cada aula pica bastant. Llavors, la nostra obsessió és baixar d'aquests 200 euros a 20 euros. Poder fabricar màquines d'aquestes a 20 euros i que siguin wifi, perquè tots són com el teu Oregon científic que tens allà a sobre i que no es comunica amb res. Tu llegeixes el display, però no ho pots enviar per internet. Tot el que pots veure són, el que dic sempre, un mòbil sense connexió a internet és tan útil com una moto sense rodes, no? Doncs aquests dispositius sense connexió a internet no són útils. I si tens una aula o tens una escola i tens 70 o una universitat i tantes aules, doncs el que necessitem és una cosa específica feta per nosaltres que ens permeti fer mesures més grans. Llavors, jo us volia fer un comentari de dir el Tractat de Salut Social del Cerdà de 1854, o sigui, no només va endreçar l'Eixample, sinó que aquest senyor va dir, escolta, els sostres han de tenir 4 metres, els patis de ventilació interiors i cel oberts. Per què? Doncs perquè ja se sabia. Ja se sabia que es transmetia per aerosols. I els aerosols es queden per aquí i pugen. Si pugen i tens un sostre de 4 metres i mig, el segon que ve no s'infecta. El problema que hem tingut els humans actuals és que portem 100 anys sense tenir cap pandèmia. I no hi ha ningú, el meu pare té 93 anys des de l'any 27, que hagi viscut la del 18-19. I per tant, doncs estem fent coses com els edificis intel·ligents, que tenen 2 metres i mig d'alçada, que no tenen finestres, que tenen l'aire condicionat centralitzat per escampar tot el virus amunt i avall, i de cop aquests smart buildings, smart cities, que els venien com el millor, ara és una caca de vaca. De cop és una caca de vaca. O sigui, això és el pitjor per anar a treballar. Ara la fortalesa és el que tenim aquí. Encara que tinguem aerosols, amb aquesta sala amb 5-6 metres d'alçada, doncs se'n van amunt. No passa res. Mirem aquest vídeo d'un minut per acabar. El COVID-19 se transmite por el aire y puede permanecer flotando durante horas. Por eso es importante airear los sitios cerrados. ¿Cuánto rato dejo abierta la ventana? ¿Cada cuánto tiempo? ¿Cuántas veces al día? Depende del número de personas. No es lo mismo una clase con muchos niños que tu casa. Por eso hemos diseñado un aparato que mida cuándo hay que airear y lo hace midiendo la cantidad de CO2 en el aire. Al respirar, expulsas CO2 y los infectados también expulsan el virus. Cuando el aparato ve que hay demasiado CO2 en el ambiente, es que puede haber virus y es el momento de airear. En esta clase hace falta saber cuándo airear antes que entren los niños. Para ello, hemos puesto un sensor de CO2 en el techo, que avisará cuándo tenemos que airear. El sensor de CO2 manda los datos a Internet y el profesor puede saber cuándo airear. El medidor de CO2 lo puedes montar con tu clase para que sea más barato y tu profesor te puede ayudar. CO2 Metro. Construye tu medidor de CO2 remoto.
a Amazon. 60 euros, poseu la bosseta al material i ho feu vosaltres. Però no ho deixem aquí. Volem fer que, si volem, el nostre objectiu és baixar, com us deia, de 200 a 20 euros per cada sistema. Llavors hem creat el Cactus, Keep Air Clean to Us. Això són prototipus encara, però com us deia, el sistema d'innovació és que això ho ha fet el Miguel Gesteiro, de Vigo, que és una persona que es dedica a fer prototipus. En paral·lel, el Carlos Jiménez, amb una altra persona, que és el Ramon Luis García de la Rosa, a Madrid, han fet un altre prototip, que és el que teniu baixable a Amazon. I en paral·lel en fem altres i fem una competició, és a dir, competim cooperant. I al final, el que guanya, posem tots els recursos allà. Ara mateix jo necessito 1,5 milions d'euros. Ho dic a tothom. Per què? Doncs perquè amb aquest 1,5 milions d'euros el que faré és fotocopiar això 70.000 vegades i ho regalarem a totes les aules. Jo no vull anar venent que si per 20 euros importo l'IVA i me'l poses no sé què a 70.000 llocs diferents. És impossible. I per tant, jo no em dedico a això. Jo prefereixo regalar-ho, que és més senzill, però a més em diràs, i com t'ho regalo? Perquè la capil·laritat d'arribar a l'escola rural que estàvem parlant abans és molt complexa a Amazon. I ho regalo. No vull que em paguis. Però necessito 1,5 milions d'euros per poder fabricar-los en menys de 2 mesos. Ja tenim tots els layouts i tots els prototipus fets, com us deia, per arribar als 20 euros per unitat. Això és la nostra solució, és el nostre prototip. I hem creat, què més? El Windows Manager. El Windows Manager és aquella nena o aquell nen que durant una setmana la senyoreta l'empodera i diu, escolta, quan el catxarret estigui vermell, has d'anar a la finestra i l'obres. Però no l'obres de bat a bat, perquè aquí a Barcelona es pot viure, però a Teruel o a Sòria o a Madrid mateix, a 8/0, el de tenir la finestra de bat a bat, molts polítics poden pensar que no és realitzable. Per tant, hem creat el sistema Windows Manager, que veieu un sòcol de 5, 10 o 15 centímetres en funció del tros que hagis d'obrir la finestra, que és el que t'indicarà el nostre sensor semafòric. Molt senzill. Per tant, obres només perquè necessites una corrent d'aire, no necessites refredar l'habitació. Dir-vos que ara estem ficats en una altra cosa, també en paral·lel, que és el diagnòstic del Covid per tos. Necessitem 5 milions de tos, de gent que tossi. I si no tens tos és igual, la forces. I així, amb una sèrie d'intel·ligències artificials, hi ha 2 grups, un a l'MIT, amb el Brian Subirana, i l'altre a Lausanne, a l'Escola Politècnica de Suïssa, amb els quals estem col·laborant dia a dia recollint tos per poder, imagineu-vos que tineu una app que graves 20 segons de tos i et diu Covid o no Covid. És màgia, no? Això és el que estem intentant. Una última cosa i acabo és dir-vos, l'home intel·ligent ho coneix tot, l'home savi coneix a tothom. Enxarxeu-vos. És molt important fer i viure societats com la que teniu aquí per estar en contacte amb gent interessant fent coses interessants. I si em poguéssiu dir què tenen en comú aquests 2 objectes per acabar? Tu ho saps, no? David? Sí, correcte. És el carboni. Molt bé. Doncs el David... El carboni, segons com l'endreça, com aquí la doctora ens ho acaba de dir, et dona grafit, que és suau i és fosc. Però, en canvi, segons com l'estructura, et dona el diamant, que és dur i és el més dur que existeix i a sobre és clar, és totalment transparent. Fixeu-vos que les propietats no resideixen en els àtoms de carboni, sinó que afloren degut a la interconnexió entre ells, les propietats macroscòpiques. Jo m'atreveixo a dir que, similarment, el patró de connexió que hi ha entre les persones, entre els grups de persones, els dona unes propietats diferents. Per tant, la teva experiència del món depèn de l'estructura de les xarxes on tu resideixis. Repeteixo, la teva experiència del món depèn de les xarxes on tu estàs residint, de les xarxes de persones, de les xarxes de coneixement. I la Societat Catalana de Tecnologia és un clar exemple d'això, de poder fer coses amb xarxat, amb gent interessant, com aquesta part que jo us dic, animeu-vos a enxarxar-vos
i estudieu la vostra xarxa, la densitat de les vostres xarxes. Aquí no es veu res, però això són les persones que tenen 2 enllaços o més amb mi. Si faig una mica així, veus? Aquí on tenia moltes és CityLab de Cornellà. No, en aquest cas no és una persona, és una institució. Però ho podeu fer. Existeixen eines que et permeten veure com, a més de la meva dona, hi ha moltes altres persones centrals a la meva vida i que tenen, doncs, aquests grups, aquests colors, és en funció del lloc on t'he estat, on t'he viscut, on t'he treballat o bé on t'he estudiat. I això ho podeu fer, podeu endreçar per la gent de Stanford, la gent de la Universitat de Barcelona, els de l'UPC, els de la Salle, els d'ES, el Ramon Llull, els diferents llocs on jo he estudiat, els diferents llocs on he treballat o he viscut, i teniu eines per endreçar-ho. I a partir d'aquí, doncs, podeu fer un estudi i treballar de forma diferent. Acabar demanant-vos sort, que sapigueu utilitzar efectivament els vostres recursos, siguin escassos, com sempre són a la pel·lícula, a la realitat, o siguin abundants, que els feu servir de forma efectiva per tenir èxit. Si fóssiu de l'administració pública, jo us exigiria sort. Aquí només us desitjo, us la demano, la sort, però no així. I acabar dient-vos que som els primitius d'una civilització desconeguda. Els que venen a darrere se'n riuran molt de nosaltres. Mira, és que posaven les fotos privades a internet i tothom els veia, no? O feien coses que realment se n'en riuran. Som els primitius d'una civilització desconeguda. Vull acabar, com he començat, rendint honor a l'Assumpció, a totes aquestes persones que ens han deixat abans d'hora, quan no tocava, i que els anomenem els jedis, perquè són els que ens inspiren. Són els que ens donen forces a seguir treballant a les nits. Cada un d'ells, un pare, una mare, d'alguna de les persones dels nostres equips. Hospital Clínic. Doncs per tots ells, va per ells. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Sospito que ens hem passat de temps de tot. No sé quan ens faran fora d'aquí. En qüestió de no revindrà algú a fer-nos fora. Per tant, desapareixeré. No només que res, perquè hi haurà preguntes al xat i sospito que si no tenim possibilitat de respondre-les per temps, perquè l'Institut d'Estudis Catalans tanca, i la veritat ni se'ns ha acudit dir-li a l'Andreu talla ja, ni se'ns ha acudit. Ai, és que se m'està corriendo el rímel. La culpa és teva. Però tenim preguntes. Per tant, el que podem fer és 30 segons, a veure si tenim les preguntes aquí al xat. Tothom diu que moltes gràcies, la gent està agraïda, està emocionada, fantàstica xerrada, que els físics anomenen xarxes complexes. Per tant, estic llegint així molt per sobre, però el que sí que ens comprometem a fer, voldria aconseguir la gravació de la xerrada per poder-la passar al meu institut. No sé ben bé, però com que tenim el nom de qui ens ho ha demanat, intentarem contactar amb cadascú de vosaltres i dir-vos el que sigui possible o el que no. Per tant, voldria aconseguir tal. Moltes gràcies, fantàstica xerrada, ha estat molt, molt interessant, impressionant. Felicitats, Andreu, gràcies, Andreu. No, Andreu no, gràcies a tots els Covid Warriors, a les 500 persones que estan al costat nostre. Això és una feina d'equip. Un equip increïble, una tanca extraordinària, una xerrada molt interessant. Preguntes, sospito que en tenim poques, més aviat tenim agraïments i felicitacions, cosa que no era de cap altra manera, però ens comprometem a llegir totes les... A banda de la traducció del llibre d'internet, cal fer un dels robots contra el coronavirus. Oh, clar, que l'hem de fer. El podem fer amb Lego, Vinga. Doncs...
Dir-vos que l'Assum mata el SARS-CoV-2 i ho hem demostrat per primera vegada a nivell mundial. No s'havia fet mai això. Cada prova val 120.000 euros, perquè us feu una mica la idea de lo complicat que és posar el SARS-CoV-2, una soca viva, front a front. Les preguntes bàsicament són si poden disposar de la xerrada. Es pot veure al YouTube de l'IEC, per tant, es pot veure al YouTube de l'IEC. I com que ens faran fora, tot el que puc fer jo és, davant de tothom, donar-li les gràcies novament a l'Andreu Beà. Andreu, fem una abraçada des de l'esquena. No et vull tocar, però això és per tu, és una tonteria. Moltes gràcies. És un pongo. Un pongo. ¿Dónde lo pongo? ¿Dónde lo pongo? És un record de la nostra entitat, que un dels nostres socis va muntar una empresa de gravació làser i llavors vam fer això. És a dir, el logo de l'Institut d'Estudis Catalans amb vidre. Preciós. I és un record que volem que tinguis i ja està. A tothom que ens ha acompanyat, que hem tingut molta gent connectada al canal de Zoom i als canals de YouTube, doncs dir-vos que això, que ha valgut molt la pena, que el nou prototip de Respiremos és el... Aireamos, aquí m'hem posat Respiremos. Veig que el nou prototip de Respiremos, que Aireamos, és amb D1 Mini, que com puc ajudar, que té molta experiència en aquest xip. Doncs, per tant, aquesta persona... Vés-te'n a covidwarriors.org. Jordi Orts. Vés-te'n a covidwarriors.org, omple el formulari i uneix-te a la força. Vinga. I si no m'ho recordes, Jordi, perquè jo els conec, jo soc Covid Warriors, per tant, tu m'ho demanes a mi. Molt interessant, el mesurador de CO2, si és possible conèixer el software per muntar-ho a l'institut, el mesurador de CO2. És hardware, pots fer-ho sense fer ni una línia de codi. Vale. Veus? Veus que fàcil? Sembla tan fàcil aquest home? Doncs el mesurador, això ho ha preguntat en Pere Picoi. De tota manera, Pere, si aquesta resposta que t'hagués donat ell volguessis més, demaneu-nos-ho. Vosaltres ens ho feu arribar perquè tinc el seu WhatsApp, sé on viu. Per tant, li puc demanar a les 3 de la matinada que estarà despert. Andreu, que em pregunten això i em contestarà perquè estarà despert. Dir-vos que moltíssimes gràcies per tot. Tanquem l'assemblea de 2020. Esperem que l'assemblea 2021 pugui ser molt diferent i podem tenir la copa de cava que el Covid ens ha pres. I amb un Institut d'Estudis Catalans buit, desoladament buit i amb una sala buida, us donem les gràcies per acompanyar-nos i fins a la propera. Per tant, moltes gràcies, Andreu, de nou. Oh, que...